Bé, primer disculpes per, per que he arribat una mica precipitat, però a temps. Llavors jo us parlaré de biodisponibilitat de minerals en els llegums. Veig que aquí hi ha, hi ha gent entesa amb el tema i segurament eh, ficaré la pota en algun moment. Però bé, bueno, he intentat fer un treball el màxim eh, professional possible. Bé, per parlar de minerals, eh, Primer m'he trobat, en si obrim un llibre tradicional de, de nutrició i, i, mirem quins són els minerals que, que hi ha en els aliments i quin tenen un paper fisiològic, doncs en tenim molts. No? Per exemple, calci, fosfor, magnesi tindrien implicació, entre d'altres coses, amb el metabolisme del, dels ossos. Per d'altra banda tenim el ferro i el coure, també implicats amb el, amb, amb, amb el, el, la sang i la formació dels glòbuls vermells, el zinc implicat amb el, amb el creixement i després tindríem molts altres que potser no, són tan, no en trobem en tantes quantitats en els aliments però són essencials com serien el seleni, el, el manganès, el, el crom i tota aquesta sèrie de minerals que teniu aquí. Però d'altra banda, dins els aliments també trobem una sèrie de minerals que no són essencials, sinó que són més aviat tòxics, no? però que també els trobem en, el, en els aliments. Llavors, un seria l'alumini, que el trobem bàsicament perquè a la natura es troba en grans quantitats i, i llavors la, seva, la composició del sol és molt important en aquest aspecte. I després tenim altres minerals com serien el, el cadmi o el plom, que degut a la contaminació doncs, també poden estar presents amb els aliments i, i poden ser una, una font important d'intoxicacions. Doncs, Llavors, eh, per parlar de biodisponibilitat de, de minerals, hem de saber quina quantitat de minerals tenim en, en els nostres aliments. Llavors ens topem amb una primera dificultat i és que hi ha una enorme variabilitat, no? depenent dels aliments, òbviament, però quan tractem de llegums ens trobem que hi ha una varietat també molt gran de, de diferents espècies de, de llegums i cada una difereix l'una de l'altra en composició de minerals. Després també, segons les varietats, si agafem per exemple, el meu, jo m'he centrat amb la mongeta, doncs hi ha una infinitat de varietats de, de mongeta. I després, si ens concentrem en una varietat concreta de mongeta, per exemple la mongeta al ganxet, doncs també trobaríem que hi ha diferents fenotips i llavors ja també pot haver diferències en la composició, no només de minerals sinó d'altres macronutrients. I per últim, doncs això, les diferències geogràfiques, no? depenent del sol on conreem aquell, aquell llagum, pot ser la mateixa llavor i créixer en circumstàncies diferents i, i, i agafar més mineral d'un sol ric amb un mineral, que no si el sembrem en un altre sol que és pobre amb aquell mineral. Llavors, el, al final el que estem menjant és una quantitat de mineral molt, molt diferent. I depèn de la climatologia. En el mateix sol, si plou més, si l'any és més sec, etcètera. Per exemple, el, sobretot amb aquests minerals que són contaminants, eh, clar, un sol contaminat doncs, diferirà moltíssim d'un sol que no està contaminat. Llavors el, el producte final tindrà doncs, fins a 5 vegades més, 7, 10 d'aquell de, mineral. Després, la quantitat de, de minerals dins de l'aliment també pot variar en funció de, de com el cuinem i amb el recipient que el, que el cuinem. Si jo el cuino amb molt, molta aigua, doncs aquell aliment deixarà anar molt, molt més nutrients, molts més minerals i per tant tindrem una pèrdua. Si el cuino amb molta més temperatura, el mateix, tindré més pèrdues que si no arribo a temperatures tan altes. I després el tema del material, si jo el cuino amb un, amb un estri de, de ferro, doncs al final tinc un aport eh, extra d'aquest ferro del, del recipient que ha aconseguit passar a l'aigua i de l'aigua el, el, meu aliment. Si cuino amb coure, doncs, amb recipients de coure, ara ja no s'utilitzen tant, però també. I amb alumini, doncs el mateix, tindré aquest aport no desitjat d'aquest doncs, de, mineral. Llavors, per exemple, amb el ferro, eh, ja sabeu que fins i tot hi ha hagut, hi ha hagut gent que s'ha atrevit a... Eh, a recomanar segons quines poblacions doncs, que cuinin amb aquests estris per països subdesenvolupats per tenir aquest petit extra de, de, de port d'aquest mineral. Llavors, factors que alteren a la biodisponibilitat en si. Uh, un, un cas molt, bueno, molt, molt típic és el del ferro, no? la forma emo i la forma no emo. En el cas del, dels vegetals, el ferro que tenim és el no emo, que llavors aquest ferro és menys biodisponible. Després, un altre tema, tenim el contingut en fitats. Llavors aquí tenim unes taules de composició d'alguns aliments d'origen vegetal que són rics en fitats. Llavors tenim que aquest component es troba sobretot a la, a la part més externa de, dels llegums, de cereals, etc. Llavors, clar, depèn, si nosaltres tenim un aliment, el refinem me, més o menys, doncs aquest contingut en fitats varia i per tant la biodisponibilitat dels minerals, que si, si traiem la part externa també estem alimentant minerals, però per una altra banda estem augmentant la biodisponibilitat. Hauríem de veure què surt més a compte, si treure i eliminar fitats o treure els minerals. Eh, llavors els fitats eh s'han assenyalat com a la causa de deficiència de calci i calci i ferro eh, a països on on aquests aliments són principal font proteica. Llavors continuant amb el amb el aquests factors que disminueixen la la biodisponibilitat dels minerals, tenim també els oxalats, dels quals el, els llegums són són una font important. Llavors, per altra banda, eh, centrant-nos en els llegums, tenim un factor que afecta la biodisponibilitat dels minerals en els llegums, que és la, la fermentació. Com suposo que han parlat eh, els meus companys, el, els llegums tenen un aport important de fibra, que això afavoreix que hi hagi una, una fermentació colònica. Llavors, els, els minerals que amb un medi àcid són, els afavoreix que es puguin absorbir, doncs això eh, afectaria la seva biodisponibilitat. No? Una fermentació intensa en el colon doncs podria augmentar la biodisponibilitat de calci i de magnesi, per exemple. I després comento com a, com a curiositat, no és un tema que he pogut, que he pogut, eh, investigar gaire, que és el de l'oxalobacter, que és un, un, un bacteri que degrada l'oxalat. No, no he trobat estudis que relacionin um, persones que tinguin poblacions d'aquests bacteris amb un, un increment amb l'absorció de calci, per exemple, perquè l'oxalat forma calats amb el calci, això dificulta la seva absorció. Llavors, bueno, jo he fet una hipòtesi que era que aquest bacteri representa que si degrada l'oxalat tenim el calci és més biodisponible. No he trobat aquesta, un estudi que, que afirmi això, simplement aquest, aquest bacteri està assenyalat com que, la gent que que en té, doncs, té menys probabilitats de tenir pedres al al ronyó per per eh, pedres de de calci sobretot. I fins aquí la meva exposició i moltes gràcies per la vostra atenció.